Imatges com aquesta, o aquesta altra, sembla que continuaran sent habituals a Barcelona. Tot i que Catalunya rebrà menys turistes que l'any passat, el descens és bastant més suau que el que va viure el sector durant el 2009 i es mostren símptomes de recuperació. Així ho indica l'índex d'activitat turística de la UAB presentat aquest migdia i que, malgrat el decreixement turístic, dona motius per ser optimista. El marge que tenim per incrementar és molt important i la necessitat de l'economia catalana de que això succeeixi és molt important. Molt important. Per què és molt important? Perquè aquest és el sector competitiu a nivell internacional de l'economia catalana, no dubtin. És el sector competitiu internacional més gran que tenim. Si parlem de xifres, observem que el 2010 es preveu que hi hagi un 4% menys de turistes que l'any passat i, per tant, un descens de les pernoctacions que cauen en un 2,1%. Però no tot són xifres negatives. L'índex preveu que l'estada mitjana dels turistes estrangers creixi lleugerament i que, a més, cada turista gasti més diners. A nivell estatal, si ens fixem en la procedència dels turistes, s'observa com cada cop en venen menys procedents del Regne Unit i d'Alemanya, mentre que s'incrementa el nombre d'italians i de francesos. A més, Catalunya continua sent la destinació de l'estat espanyol preferida pels estrangers. Com a novetat, aquest any l'índex d'activitat turística ha dedicat un capítol especial al turisme de negocis. Es preveu que a nivell global els viatges d'aquest tipus creixin en un 84,7% en la propera dècada. Això és un punt a favor per Barcelona, que és ara per ara una de les ciutats que més turisme de negocis rep, només situada per sota de París i Viena.